Benvinguts al Hearthstone, Heroes of Warcraft. Avui us porto un vídeo diferent, avui farem un tutorial de com escollir les cartes a l'arena. Ja en tenim una de començada, que per cert he tingut bastanta sort, m'han tocat 3 bones cartes. I a veure, quin és el truco per escollir les cartes? Quin és el meu gran consell? Doncs per començar, el meu gran consell és que aneu al Safari o al vostre explorador habitual i aneu a una pàgina que es diu heartharena.com. I en aquesta pàgina hi ha la que jo crec que és la millor tier list. I què és una tier list? Em preguntaran alguns. Una tier list és una llista on estan totes les cartes endreçades per puntuació i diferenciades depenent la classe. Llavors, per exemple, estem jugant amb el xaman. Doncs seleccionem el xaman, que està aquí, ja està seleccionat, i aquí estan separades per la freqüència. Aquí estan les comuns, aquí tenim les rares, aquí tenim les èpiques i les llegendàries. Llavors ara aquí només hem de buscar quina puntuació se li dona a les 3 cartes que em surten. Aquí està el Bran Bronzebeard. El Bran Bronzebeard està aquí i té un 49 de puntuació. Després està l'Alakir. L'Alakir té un 90, llavors sembla bastant millor. I per acabar està el Mogor d'Ogre. L'Ogre. El Mogor aquest no sé on està, però no crec que sigui molt bo. Si no trobeu una carta, sempre podeu donar el Ctrl F i podeu escriure Mogor. Aquí està. Llavors és encara pitjor que el Bran Bronzebeard. No, això és Mogor's Champion. Mogor de... Vale, 64, no, millor que el Bronzebeard. Clar, el Bronzebeard és molt bona carta, ha construït, però perquè et pots fer tota la baralla plena de Battlecries, però clar, a l'arena no tens aquest avantatge. Llavors, doncs el programa ens ajuda a escollir quina és la millor de les 3 cartes, almenys d'una manera objectiva. A part, aquesta mateixa pàgina acaba de llançar una aplicació la qual te la instal·les i quan vas a escollir les cartes, quan obres una arena, a sobre i a sota de les cartes et sortiran uns comentaris en el qual et recomana quina carta agafar. Aquí veiem un exemple en el qual estan jugant amb Clérigo, el Priest, i posa too bad we have chosen between these cards. Normalment et diria que agafessis el Dark Cultist. Sin embargo, tenir una còpia de Northshire Cleric és molt bo i la podria jugar a l'early game, al principi de la partida. Així que ell et recomana aquesta carta. Llavors, aquest programa no només té en compte la tier list en la qual, si busquéssim aquestes 2 cartes, el Dark Cultist tindria una puntuació de 80 i el Northshire Cleric només té una puntuació de 70. Sinó que, a més, aquest programa té en compte totes les cartes que has escollit, les cartes que queden per escollir, i llavors canvia una mica la puntuació. Per exemple, de 80 ho passa a 81, li dona una mica de puntuació també per les sinergies que té amb altres cartes, també de la teva baralla, i en canvi la Northshire Cleric té una puntuació de 70, però entre que té sinergia amb una carta, que és la Holy Nova, perquè així també pots robar més cartes, i el fet de que no en tens cap també li dona com un plus, la puntua per sobre del Dark Cultist. Bàsicament tenen com un algoritme per calcular la puntuació tenint en compte les cartes que has agafat, les que et queden per agafar i tot això. Molt recomanable. Jo no me l'he instal·lat perquè és només per PC. Espero que treguin la versió per Mac aviat. Encara que no li feu cas, o sigui, no us fa l'arena sol, o sigui, ell et diu la frase i t'aconsella, agafa aquesta carta. Tu després agafes la que vulguis. I bé, si com jo no us voleu instal·lar l'aplicació, sempre teniu la tier list, que és molt fàcil d'utilitzar. És una mica feixuc a vegades, perquè clar, 30 cartes, haver de venir aquí i escriure els 3 noms, es fa una mica pesat. Però també penseu que molts cops no dubtes. Aquesta està bastant clar que la millor era aquesta. Entre aquestes 3, per exemple, potser jo dubto entre aquestes 2, però aquesta carta és horrible, ja ni la busco. Llavors només buscaria aquestes 2. I res, aquest és el consell del dia per fer les arenes. Ja faré més vídeos també sobre l'arena o sobre altres coses i espero que us hagi servit. Fins la propera, companys. Apa, adeu.